Ja sabeu que aquesta ballada d'avui diumenge, el dia 19 de desembre, la dedicarem en solidaritat a la Marató de TV3. La vostra alegria i generositat s'afegeixen a totes aquestes altres activitats en aquesta comarca, el Baix Penedès, que és la comarca més petita del país, però no pas l'última en activitat, en vida, en dinamisme, i tot seguit ens posarem a ballar i a disfrutar. Bé, em dic Maria Rosa Pallàs, sóc la presidenta de l'Associació Sardanista de Calafell i mireu, avui aquí al Parc de la Sínia teníem ballada de sardanes amb copla, encara que última hora ha hagut de ser amb CD. La copla s'ha despistat, no ha vingut, ho hem hagut d'improvisar, però estem molt contents de la participació ciutadana que hi ha hagut. Vam pensar que com que fèiem aquesta ballada, que era l'última de l'any i coincidia amb el dia 19, Marató de TV3, ens vam posar en contacte amb la Regidoria de Benestar Social i al mateix temps també amb TV3, ens han enviat material, ens han enviat enganxines, on les hem utilitzat per fer unes mans solidàries, que les tenim allà a la taula per les persones participants, i aleshores també hem entregat uns sobres perquè es poguessin fer els donatius, de tal manera que les persones que ho volen fer s'estalvien de trucar al número de telèfon i esperar que els hi toqui el torn, i al mateix temps doncs, intentar que Calafell, de mica en mica, vagi fent un lloc en el nostre espai geogràfic de Catalunya, que és important que ens coneguin. Ens coneixen per moltes coses, doncs una miqueta més, doncs per la nostra dansa nacional.